Judit Colell i Pallarès va néixer a Sant Cugat del Vallès el 14 de juliol de 1968. És directora, guionista i productora de cinema catalana. És presidenta de l'Acadèmia del Cinema Català. Va llicenciar-se en Història de l'Art i posteriorment la Universitat de Nova York va atorgar-li el Certificate in Film. El 1991 debutà com a directora i guionista en el curtmetratge Clara Foc. L'any 1996 el seu curtmetratge Escrit a la pell va estar nominat al Premi Goya en la seva categoria. El 1996 participà en la pel·lícula col·lectiva El domini dels sentits. Ja en solitari dirigí Dones, l'any 2000 i 53 dies d'hivern, el 2006. El 2010 va codirigir amb Jordi Cadena la pel·lícula Elisa K, basada en la novel·la Elisa Kisseljak de Lolita Bosch i que va obtenir el Premi Especial del Jurat al Festival Internacional de Cinema de Sant Sebastià de 2010 i el Premi Nacional de Cinema de la Generalitat de Catalunya. El 2004 va fer la seva incursió en el món del teatre quan va dirigir l'obra Amor matern, un text d'August Strindberg que va ser interpretat al Brossa Espai Escènic per Imma Colomer, Marina Gatell, Maria Rivera i Mercè Managuerra. És directora del grau en Comunicació Audiovisual i professora a Blanquerna Universitat Ramon Llull i ha estat professora a altres universitats com la Universitat Pompeu Fabra o la Universitat de Girona. Va ser vicepresidenta de l'Acadèmia del Cinema Espanyol dins l'equip presidit pel productor Enrique González Macho entre 2011 i 2015. Va rebre el Premi d'Honor del CLAM Festival Internacional de Cinema Social de Catalunya de 2021. Judit Colell, benvinguda al Connectades. Bon dia, què tal? Encantada d'estar aquí. Cinema i futur és el nom de la candidatura amb la qual veu guanyar les eleccions per a presidir l'Acadèmia del Cinema Català. És una declaració de principis? Quin futur li veus a l'Acadèmia? Home, doncs esperem que l'Acadèmia tingui un futur brillant. El que ens agradaria a nosaltres és fer l'Acadèmia més gran, més transversal, que puguem obrir-la a tots els acadèmics i acadèmiques, que es vegi també que no només és una junta, sinó que som una associació de més de 500 socis. També la intenció és que creixin més aquests socis i que l'acadèmia sigui forta, gran i representi la majoria dels professionals i les professionals que fan cinema a Catalunya. I futur, evidentment, el futur ha de ser brillant, crec que és un moment en el qual l'audiovisual està present a tot arreu, l'audiovisual té molta importància, es veu més audiovisual que mai i dintre d'aquest audiovisual el cinema és potser el que ho marca tot, no? El que marca la tendència, el pal de paller de tot l'audiovisual i creiem que per això crec que el cinema té un futur molt brillant, esperem. Hem passat una època dolenta, evidentment, entre la Covid, el problema també de la baixada d'inversions aquí a Catalunya, de que hem perdut una mica el múscul industrial, de que la gent s'ha d'anar a Madrid a treballar perquè ja s'estan fent més sèries, sobretot, i fins i tot també més pel·lícules, és a dir, que el mercat audiovisual està molt més actiu. Però jo crec que ens en sortirem perquè aquí tenim uns professionals brillants, hi ha moltíssim talent, la prova és, ho veiem en els festivals, a tots els festivals internacionals, la presència del cinema fet a Catalunya és la majoritària, els premis els guanyen pel·lícules fetes des d'aquí de Catalunya, moltes d'elles en català, com vam veure al Festival de Màlaga, i creiem que tenim un futur brillant. Hi va haver una participació inaudita, del 56% dels 496 acadèmics. Com analitzeu aquesta altíssima participació? Doncs sí, va ser bastant increïble que votés tantíssima gent, perquè normalment ja no és només a l'Acadèmia de Cinema Català, a totes les associacions, he estat molts anys a l'Acadèmia de Cinema Espanyol, vota poca gent, la gent s'associa, la gent va als premis, la gent està atenta de les coses que es fan, però després no voten, i menys amb les coses internes. En aquest cas crec que ve a voler dir que primer érem dues candidatures, la qual cosa va animar bastant a la gent a votar per la que preferia, que en aquest cas vam tenir la sort que va ser la nostra, però creiem que és ganes de canvi, ganes de que l'acadèmia s'obri, els acadèmics i acadèmiques, les dues candidatures teníem en aquest sentit dos programes molt semblants i crec que la gent tenia ganes d'això, de poder participar, de poder implicar-se
per fer més coses necessitem, és a dir, les 10 persones que estem allà d'una manera totalment voluntarista, perquè no es cobra res per estar a la Junta de l'Acadèmia ni per presidir-la, doncs necessitem de tot aquest gruix de companys i companyes que amb molt de talent i que seran els que ens permetran que puguem fer més coses i que puguem fer créixer l'Acadèmia, que és a fi de comptes el que volem. Fer créixer l'Acadèmia per poder fer més coses, per donar, en primer lloc, per donar més coses als nostres acadèmics i en segon lloc també per donar a conèixer més el cinema català i que el públic se senti interpel·lat pel que fem. Quin és el principal repte que es marca a la teva Junta? Doncs teníem una sèrie de punts que vam marcar en el nostre programa que per nosaltres eren prioritaris. El primer era justament obrir l'acadèmia als acadèmics i acadèmiques, crear comissions de treball, que tots ens impliquessin treballant dintre de l'acadèmia i en aquest sentit que això provoqui que hi hagi més activitats de masterclass, de trobades, de coses que puguin ajudar als associats a fer més coses. Després també el tema de l'educació és un tema molt important en el qual estem ja començant a incidir. Una de les primeres comissions que hem creat ha sigut aquesta. Volem fer un pacte amb la Conselleria d'Educació, amb la Conselleria de Cultura, amb les associacions que ja estan fent coses molt bones com Bau al Q o Drac Màgic o altres que puguin haver-hi i crear un pla d'educació en el qual puguem incidir en les escoles i en els instituts per la creació de nous públics. Aquest és un altre tema que també ens importava molt. Després també tot el tema de la gala, el tema de renovar la gala, de fer-la dintre del que és una gala de cinema, una gala en la qual es donen uns premis, es reben uns premis, intentar apostar per la sostenibilitat, apostar per la diversitat. Això també és un tema que per nosaltres era molt important. És molt important, és un dels primers temes també que hem de començar-hi a treballar ja, perquè la gala serà d'aquí res. I bé, moltes altres coses que tenim així preparades de cara al futur. I sobretot fer-la créixer, fer-la gran, incidir en el públic, incidir en els nous públics, ajudar també sobretot una altra cosa molt important que ja ho comentava abans, intentar en la mesura que puguem canviar aquesta dinàmica que hi ha hagut en aquests últims 10 anys de pèrdua de múscul industrial, del fet que els nostres companys i companyes estan treballant, però estan treballant a Madrid. Ahir vaig estar en una taula rodona en la qual el productor Tono Folguera ho deia, ara actualment tant els directors com els productors com els tècnics tenen molta feina, però la feina la tenen a Madrid. No volem que si algú se'n va a Madrid sigui perquè li ofereixen una pel·li o una sèrie meravellosa, no perquè no té feina aquí. Creiem que fa 10 anys hi havia, recordo el Festival de Sant Sebastià, les 5 pel·lícules que estaven competint, quan jo vaig anar-hi a l'ISACA, érem 5 pel·lícules catalanes, 3 d'elles en català. Va ser l'any de l'ISACA que vam guanyar el Premi Especial del Jurat, Pa Negra va guanyar millor actriu, després Pa Negra va guanyar tots els Gaudís, també hi havia Bicicleta Cullera Poma, Aita, que també va guanyar un premi. Clar, era un moment molt bo pel cinema català, era un moment, un punt de sortida espectacular. I aquest punt de sortida l'hem perdut, ara hem tornat una mica a la casella zero. I aleshores hem de treballar, que jo crec que per part de les institucions hi ha una clara intenció de voler treballar, i hem de treballar juntament amb les altres associacions, amb PROA, amb PAC, amb les associacions de guionistes, d'actors, per intentar revertir això i que s'entengui que el cinema i que l'audiovisual és puntal en una societat i en un país i que hem d'apostar molt, molt fort per al cinema i per l'audiovisual, perquè és el que fan tots els països actualment. Realment no ens podem quedar enrere amb això. L'audiovisual català ja venia tocat abans de la pandèmia, però aquesta, com ha fet amb tantes altres del sector, ha agreujat la crisi. Com analitzes la situació del sector després d'una crisi sanitària que no acaba d'acabar? Esperem que no gaire, esperem que duri poc. Ara cada vegada hi ha més vacunació i esperem que això faci com a mínim que relaxin una mica les coses, sobretot perquè a nivell de rodatges evidentment ha sigut molt complicat, hem estat molt de temps sense poder rodar, quan s'ha començat a rodar els rodatges s'han encarit per totes les mesures lògiques que hi ha,
I també un altre sector que ho ha patit moltíssim ha sigut el sector dels cinemes. El sector dels cinemes encara ho està patint moltíssim. S'han tancat sales, hi ha moltes sales que ho estan passant molt malament perquè realment els espectadors han caigut moltíssim, primer per les restriccions. Quan hi ha restriccions hi ha una pèrdua d'hàbit d'anar al cinema i tot això creiem que s'ha de recuperar, perquè una de les coses importants que fem des de l'acadèmia i que també volem fer créixer moltíssim és el cicle Gaudí. El cicle Gaudí, durant tota aquesta presidència de la Isona Passola, va créixer de zero, que va ser la Isona la que s'ho va, en certa manera, inventar i fer créixer, va créixer de zero a més de 100 sales que tenim actualment. El cicle Gaudí per nosaltres segueix sent un dels puntals de l'acadèmia i volem seguir-hi apostant moltíssim i que creixi cada vegada més, perquè hi ha moltes poblacions que no tenen accés. Ja no només al cinema català, sinó al cinema en general, no tenen sales. Aleshores, el cicle Gaudí el que fa és portar en aquestes poblacions cinema i a sobre porta el cinema català i en català d'aquell any i el més important, el que ha tingut més nominacions als Gaudí i realment està funcionant molt bé. Està funcionant molt bé i esperem que aquesta pèrdua d'hàbit d'anar al cinema es reverteixi ràpidament, perquè és molt diferent. Nosaltres podem veure cinema o sèries, fins i tot, o el que sigui, amb una tablet, amb una televisió intel·ligent enorme, però no és ni molt menys el mateix. La màgia que té la sala, la concentració... Penso que el fet d'anar al cinema és única. I jo també sóc la típica persona que ara actualment amb una pantalla gran o amb una tablet et pots mirar moltíssimes coses. Però quan vas al cinema te'n dones compte que és completament diferent. Quin paper ha de desenvolupar la Generalitat i TV3 en aquesta recuperació? Doncs diria que més finançament, evidentment, TV3 sobretot, està claríssim. TV3 fa 10 anys era el nostre pal de paller, era el que va fer possible, no deixa de ser la Generalitat, també TV3 al fi de comptes, era el pal de paller el que va fer possible que es fessin pel·lícules molt competitives a nivell internacional, que podien viatjar per tot arreu, pel·lícules de grans pressupostos, sense oblidar-se de les pel·lícules petitones, de les pel·lícules més d'autor, però també pel·lícules més grans de pressupost que podien vendre's internacionalment, que podien tenir molta presència internacionalment. Creiem, bàsicament, sobretot és que s'ho creguin, que es creguin una cosa que és una evidència, que és que el cinema és imprescindible. És imprescindible perquè és l'audiovisual i el cinema és el que ens explica, el que fa que es mogui la nostra llengua, el que fa que es mogui com parlem, com vivim, com mengem. És el que ens representa. I que no hi ha cap país en el món en el qual no creguin, totalment cap país, diguem cap país que tingui una certa força, la seva cultura, la seva presència cultural arreu, que no tingui una cinematografia molt potent i que no creguin totalment en ella. Ja no diré que ens fixem en els francesos, perquè evidentment no és comparable, ens podem fixar en els danesos, que també tenen una llengua més minoritària i que roden tant en danès com en anglès sense cap mena de problema. Aquí, evidentment, rodem en català, en castellà i en anglès, si fa falta, o en francès, en la llengua que vulguem. Hi ha pel·lícules catalanes i tant de bo es fes una pel·lícula en aranès, això ho porto dient des de fa molt de temps, perquè penso que seria una manera també de donar-li més visibilitat a una llengua tan bonica com l'aranès. Però hi hem de creure tots, però hi hem de creure les institucions, hi ha de creure la Generalitat. TV3 hi creu, evidentment, el que passa és que en aquests moments té seriosos problemes econòmics, s'ha deixat caure totalment. TV3 no té diners per invertir ara actualment, però si creiem tots nosaltres, que evidentment nosaltres ja hi creiem, totes les persones que ens hi dediquem, i creu les institucions, i creu la Generalitat, i creu també el públic, i som capaços d'interpel·lar el públic i que el públic sigui una miqueta més xovinista, com el públic francès, que el públic entengui que el cinema que fem a Catalunya és el que ens representa i és el que ens mostra en el món com som, i que això és imprescindible, que això és una cosa que no la podem deixar perdre. Aleshores, si aquests tres factors ens unim, és imparable. El que passa és que
ho hem de fer. Ho hem de fer. Crec que per part de la Generalitat ja hi ha bones intencions. Actualment nosaltres hi estarem al 100% i el repte gran serà també conquerir o interpel·lar o seduir aquest públic que tenim, que vegi que hi ha molt talent, que es fan pel·lícules molt diverses, que fan pel·lícules grosses, pel·lícules petites, però que es fan pel·lícules boníssimes i que estan guanyant premis a festivals i que realment val la pena apostar pel cinema català. Vas ser vicepresidenta de l'Acadèmia del Cine Espanyol. Això en què et pot ajudar en la teva nova responsabilitat? Quina relació ha de tenir l'Acadèmia Catalana amb l'Espanyola i amb les altres acadèmies autonòmiques? Sí, això és un altre dels temes que teníem en el nostre programa i que per nosaltres també és molt important, la relació entre les acadèmies. Jo crec que la meva experiència al màster que dic que vaig fer durant 6 anys més de 6 anys, perquè vaig estar 6 anys de vicepresidenta, però després vaig estar a la junta directiva fins fa un any pràcticament. Vaig compaginar les dues juntes directives, l'Acadèmia Catalana i l'Acadèmia Espanyola, i crec que allà vaig aprendre moltes coses. L'Acadèmia Espanyola és una acadèmia molt forta, molt gran, que té moltíssima influència, moltíssima incidència sobre les lleis, sobre tot el que es fa, i crec que vaig aprendre moltíssimes coses d'això. També de com funcionava, de la quantitat de coses que oferien els acadèmics i acadèmiques, de la quantitat d'activitats que feien que també donen visibilitat, que no, al cinema que es fa aquí i a la feina que fa l'acadèmia. I crec que d'aquí em vaig treure un gran aprenentatge de com funcionava una acadèmia grossa com la que vull que sigui la nostra, una acadèmia gran, potent i amb força i amb incidència. I la relació amb les acadèmies, evidentment, ha de ser... és imprescindible. És a dir, amb l'Espanyola, perquè fan moltíssimes coses de les que crec que nosaltres en podem treure profit, fan moltíssimes masterclass, trobades, persones que podem després nosaltres convidar aquí. Ja fem algunes coses junts, es fa, per exemple, l'intercanvi Goyes Gaudís, aquest any l'Àngela Molina, vindrà, això de traduir els noms no m'agrada gens. L'Àngela Molina, crec que no s'ha de fer, ni en català ni en castellà. L'Àngela Molina vindrà aquí, i la Carme Elias anirà a Madrid. Ja fa diversos anys que fem aquesta trobada Goyes Gaudís, que es fa un petit homenatge a la Filmoteca, es passa una pel·lícula, es fa una roda de premsa. Això ho hem de seguir fent, però hem d'intentar fer més coses plegats. I també amb les acadèmies ibèriques, perquè és com ens diem, perquè ja fem una trobada anual, ja n'hem fet 3 o 4, amb l'Acadèmia Gallega, Valenciana, l'Acadèmia Andalusa, intentar crear més xarxa entre nosaltres, perquè ja que potser la nostra és una de les més grosses, per no dir la més grossa segurament, però l'Acadèmia Gallega, l'Acadèmia Valenciana i ara l'Andalusa, que estan començant, però comencen amb moltíssima força, són acadèmies també molt grans i creiem que si unim esforços podrem fer coses plegats que poden ser molt interessants i que poden tenir una gran incidència en el desenvolupament de la nostra feina, la nostra visibilitat, la manera de visibilitzar les nostres pel·lícules, poden fer moltes coses. I l'Acadèmia Europea, també l'Acadèmia Catalana és l'única acadèmia sense estat que forma part de la Unió d'Acadèmies Europees. Doncs seguir treballant, seguir parlant, ens reunim un cop al mes, el tema aquest de la sostenibilitat i la diversitat de les gales, per exemple, és un tema que s'ha parlat molt allà i que nosaltres ens hi hem apuntat ràpidament perquè creiem que és molt, molt interessant i que actualment és l'única manera. Evidentment, el tema de la diversitat no cal ni dir-ho, i el tema de la sostenibilitat, evidentment, cada vegada és més necessari que tot el que fem sigui sostenible, perquè estem en un moment d'una gran crisi ecològica i ambiental. Això no obstant, tot i que pot semblar contradictori per la crisi, a Catalunya es fa bon cinema i cada vegada millor. El que s'ha vist a Màlaga és un bon exemple. Molt, molt. Jo crec que totes les pel·lícules que es van premiar a Màlaga, totes eren pel·lícules que tenien o eren de producció catalana o tenien alguna participació de producció des d'aquí, vull dir que realment... Però ja no és només aquest any, l'any passat, Les Niñas és una pel·lícula també de producció catalana, l'any anterior, Els dies que vindran, Estiu 1933... Ara mateix a Cannes l'única pel·lícula en representació de l'estat espanyol va ser Libertat de la Clara Roquet, producció catalana, directora i guionista catalana, actors i actrius catalans.
Ara també a Locarno, la Neus Ballús. Clar, és que tenim un cinema molt potent, tenim molt de talent, tenim uns autors i autores excepcionals, tècnics excepcionals. Vull dir, realment el que falta és una miqueta més creure-s'ho i tornar a invertir més i a creure més en la indústria audiovisual, que és absolutament necessària, és clar. Però és que ja et dic que és una cosa que hi hem de creure tots. Si no, no anirem enlloc. A Màlaga hem vist com una obra teva, 15 hores, guanyava el premi Signis. Com ho has viscut? Va anar fantàstic, va ser... 15 hores és una pel·lícula que vaig rodar a República Dominicana. En producció dominicana tenim una petita part de producció catalana, però jo la considero una pel·lícula molt catalana, perquè aquesta part de producció catalana, que a més van fer tota la postproducció, es va fer aquí. La guionista és catalana, la Cira Baliño, la directora és catalana, i el Marc Clotet, que fa un paper secundari, però un paper molt important. És una pel·lícula sobre maltractaments i ell és el maltractador. I magnífic, a més ho fa fantàstic, està estupendo el Marc. I la veritat és que la rebuda a Màlaga va anar més enllà de les nostres expectatives, perquè jo anava amb una certa por, és que no, una pel·lícula que roda de Dominicana, que feia bastant temps que no rodava, havia fet coses per TV Movies, pel·lícules per televisió, però per cinema. Pensava una pel·lícula que he fet en un país estrany per mi, que no coneixia absolutament de res, i la veritat és que la rebuda va ser, ja des del primer dia, ja ho vam veure-ho tant a la sessió de premsa com a la sessió de públic, el públic dret, allò aplaudint durant 5 minuts o 10, no sé quanta estona, perquè jo estava plorant en aquell moment de l'emoció, perquè era molt emocionant el públic tot dret allà al cinema de Màlaga. I també la rebuda que va haver-hi a nivell, estàvem a totes les travesses i des del primer dia vaig pensar, no m'ho puc creure, és que igual sí que guanyem un premi, ens estarà aquí dient. I sí, el premi també ens va fer molta il·lusió, perquè a més era un premi a millor pel·lícula, amb la qual era un premi que es donava a un jurat, fora del jurat oficial, però un jurat que es mirava totes les pel·lícules. I va ser un premi que ens va fer moltíssima il·lusió i que creiem que pot ajudar molt a la pel·lícula en el seu recorregut comercial. 15 hores parla de la violència de gènere i ho fa en classes poderoses, adinerades, on el secretisme és encara més gran. Doncs en aquesta pel·lícula va ser un encàrrec de Dominicana. A mi em van demanar que volien que parléssim de la violència de gènere a les classes altes, i perquè no se n'havia parlat. A República Dominicana no s'havia fet cap pel·lícula sobre violència de gènere, i menys sobre violència de gènere a les classes altes. Allà és una societat molt més polaritzada, hi ha classe alta, no hi ha classe mitjana pràcticament, és alta i classe molt humil, i creien que era important que es veiés també la taranyina en les quals es trobaven immerses i atrapades aquestes dones de classe social alta, en la qual ja no només era el fet que eren maltractades, sinó que a més es trobaven en un país que no està tan avançat, que no hi ha tantes, que no està tan estructurat, que una dona maltractada no sap ben bé què fer ni on ha d'anar. I aleshores nosaltres vam plantejar una història d'una parella, músics els dos, ens va agradar molt poder col·locar-ho en no només socialment i econòmicament alt, sinó culturalment també, un lloc culturalment, una família culturalment sensible i fantàstica, una parella estupenda, i que ella té 15 hores per fugir d'ell. Ell marxa 15 hores és director d'orquestra, marxa 15 hores a un concert, i ella té aquestes 15 hores per intentar fugir i intentar demanar ajuda. Nosaltres vam plantejar també parlar d'això, de la gent que t'envolta, de com aquesta pobra dona, la Aura, va demanant ajut a un munt de gent, des de la seva mare, el capellà de la seva parròquia, la seva millor amiga, i per una raó o per una altra, ningú li dona ajuda. Tothom, uns perquè socialment els hi afecta, els altres perquè a nivell laboral els afecta, l'altre el capellà perquè tampoc ella no s'atreveix a verbalitzar-ho. I hi ha tot és com una mena d'odissea d'aquesta pobra dona intentant trobar ajuda sense trobar-la fins al final de la pel·lícula. I cada vegada amb aquestes negatives es va ella empoderant cada vegada més per ser capaç ella d'enfrontar-se en el seu maltractador. I bé, aquest és el tractament que li vam donar
A mi molta gent em deia, però per què parlar de violència de gènere? S'han fet moltes pel·lícules sobre violència de gènere. I jo vaig dir, sí, però mentre hi hagi, com passa actualment, cada setmana dones mortes, només parlant d'aquí, només parlant de l'estat espanyol, ja no parlem arreu. Mentre hi hagin dones assassinades per les seves parelles o exparelles, és absolutament necessari que seguim denunciant aquest tema. Vas rodar a la República Dominicana, de la que has quedat enamorada. Allà es cuida molt la cinematografia, cert? Totalment. Vaig quedar atrapada en un país meravellós, que això ja ens ho imaginem tots, perquè és una destinació de vacances que tothom hi va, és un país meravellós, amb una gent meravellosa, amb molts treballadors, que han creat una xarxa a nivell de cinematografia, que fan uns equips molt grans, amb moltes persones, però molt treballadors tots ells, molt implicats en les pel·lícules. I sí, és cert, una gran enveja, perquè des de les institucions, des de la Direcció General de Cine i des de la presidència directament, es va crear una llei de cinema. Jo entenc que això aquí és impossible, i més nosaltres, perquè nosaltres no tenim aquesta capacitat, ells són un estat, llavors poden fer aquestes coses, però allà el que fan és desgravacions fiscals, és a dir, van a buscar diner privat, però aquests diners privats, quan inverteixen en cinema, són diners que les empreses no paguen a Hisenda. Aleshores, clar, evidentment és bastant fàcil fer pel·lícules. Han creat una cinematografia molt potent des del no-res, en pocs anys. Ara són més de 7 o 8.000 persones dedicant-se al món del cinema, directe o indirectament, amb el qual han creat una indústria forta i que continuarà, perquè segueix havent-hi aquesta és una fórmula, és una bona fórmula aquesta, però és que pensa que als Estats Units ja funcionen així també, amb desgravacions fiscals. Aquí tothom parla sempre de les subvencions, i això ho he sentit 1000 vegades quan estava a l'Acadèmia de Cine Espanyola, allò de los subvencionados. És mentida, no és veritat això. Totes les empreses estan subvencionades d'una manera o d'una altra, tots els sectors, més que totes les empreses, tots els sectors estan subvencionats d'una manera o d'una altra, i a més el retorn que té el cinema no és ni de bon tros el que s'inverteix en ell. És a dir, hi ha molt més retorn en el que són les sales tant a nivell, només amb el que entra per IVA, ja és molt més que no pas el que s'inverteix després en cinema. I pensem que aquí diem allò, als Estats Units, ara mira als Estats Units com fan pel·lícules sense subvencions. És mentida, això. És com a República Dominicana. Allà tenen unes desgravacions fiscals que fan que potser no sigui de manera directa, sinó de manera indirecta també s'estigui invertint en cinema. A mi em sembla que això són coses que s'han d'explicar i s'han d'explicar molt clarament, que la gent les entengui i que també vegin que tots els països del món, d'una manera o d'una altra, el cinema anglès, que veiem tant, el cinema anglès fins i tot el més comercial, el que fan amb Hollywood, si ens hi fixem al principi sempre surt de Lottery Found, això vol dir perquè els diners de la loteria, els diners que ells guanyen amb la loteria nacional van destinats a cinema. El cinema francès té una taxa sobre totes les pel·lícules que s'estrenen a França, cine americana, sí. Clar, nosaltres vam intentar aquí a Catalunya una taxa sobre les teleoperadores, es va tombar. Per què no podem fer una cosa així? És a dir, hi ha moltes fórmules, totes elles seran diners que a final de comptes vindran dels diners generals, però és que si ens parem a mirar, tots els sectors tenen ajudes, és la manera que tenim estructurada la societat, no té cap sentit. El que passa és que hi ha hagut com aquesta campanya per part de la dreta més rància d'atacar i que al final se l'ha fet seva a tothom, aquesta campanya, no? Al final se l'ha fet seva gent de dreta, gent d'esquerres i gent de tot arreu, allò que els subvencionats, que no feu bones pel·lícules. A mi quan em diuen feu millors pel·lícules i anirem, diu, perdona, és que fem molt bones pel·lícules. Mira't els festivals, mira't els premis, fem molt bones pel·lícules i el que no es pot pretendre tampoc és una excel·lència absoluta. No hi ha a cap país del món una excel·lència absoluta. És impossible. Als Estats Units, de 5 pel·lícules que fan, només n'hi ha una que està bé o mínimament bé, i de tant en tant en surt una que està molt bé. A França igual, a tots els països del món és normal que hi hagi pel·lícules excel·lents, pel·lícules notables, que són la majoria, pel·lícules aprovadetes i fins i tot pel·lícules que es mereixen un suspens. Però és que només faltaria, no es pot estar exigint permanentment l'excel·lència, tot i que Déu-n'hi-do l'excel·lència que tenim dintre del cinema català. Ets també una de les fundadores de l'Associació de Dones Cineastes i Mitjans Audiovisuals. Com veus la situació de les dones en el sector?
Totalment, totalment. Vaig cofundar CIMA amb unes quantes companyes directores, que ara és potser una de les associacions més potents a nivell europeu. Ara aquí a Catalunya també tenim Dones Visuals, que està fent una feina extraordinària, també, que també soc sòcia de Dones Visuals. I ho vaig fer precisament perquè vam veure que teníem un problema molt seriós d'una manca de presència de dones cineastes, d'uns tants percents molt miserables de dones liderant projectes, mai passem del 20%. Encara que sembli que aquests últims anys les coses han millorat, que ho han fet, han millorat, estan apareixent un grapat de dones directores, que a més moltes d'elles són catalanes, la majoria són catalanes, es parla fins i tot de la nova onada de directores catalanes, perquè és cert, n'hi ha moltíssimes, la Belén Funes, la Carla Simón, no me'n vull deixar a cap, o sigui que no començaré a anomenar-les totes, però és cert que hi ha una gran presència de dones cineastes. Els últims anys el Goya a la millor direcció novell l'han guanyat gairebé sempre dones, però tot i així, quan ens mirem els números que apareixen, és que acabem sent un 20 o un 25%. És molt miserable i anem pujant un 2% cada any. Hem de seguir lluitant, perquè fins que no arribem al 50%, aleshores, quan arribem al 50%, que un any sigui un 40, un any sigui un 60, no té cap importància. Però hem d'arribar a una estabilitat d'un 50% de dones liderant projectes, i ja no només liderant, sinó també liderant en altres camps del cinema, és a dir, la composició musical, no hi ha gairebé dones compositores, la direcció de fotografia encara està més avall, el so. Hi ha molts terrenys de l'audiovisual en el qual no hi ha gairebé presència de dones, o n'hi ha molt poquetes. Mentre això sigui així, haurem de seguir lluitant. De tota manera, triomfs com aquest any passat, que va guanyar l'Oscar a millor pel·lícula, a la Chloé Zhao, o també a la Palma d'Or de la Julia Ducournau, tot això són coses que ens van molt, molt, molt a favor i que ens ajuden molt, però hem de seguir lluitant, perquè encara tenim uns tants percents molt poc justos. Amb la presidència de l'Acadèmia no serà fàcil mantenir la teva activitat com a directora, guionista i docent. Com t'ho planteges? Jo porto la direcció a grau, a Blanquerna, a grau en comunicació visual, a part que també faig classe de direcció i de ficció cinematogràfica. Això és la meva feina, a més m'apassiona, m'encanta la docència, m'encanta la meva universitat, m'ho passo molt bé i és un lloc on penso que puc donar moltíssimes coses encara i aquesta és la meva feina, evidentment, la compaginaré amb la presidència de l'Acadèmia sense cap problema, simplement ho pagaré jo amb una miqueta més d'estrès. La part de fer pel·lícules, evidentment, espero que no es quedi molt tocada. Jo crec que sí que una miqueta sí que es quedarà més tocada perquè serà més complicat el fet de poder escriure i treballar. Però bueno, jo ja estic ara treballant en un nou projecte, amb la qual els projectes són molt lents, un parell d'anys no els hi treu ningú i a vegades 3 i 4 i 5. O sigui que bé, jo crec que puc fer-ho tot amb l'ajuda dels meus companys i companyes, evidentment, perquè ni a la presidència, ni a la universitat, ni en les meves pel·lícules soc jo sola, som un equip que estem treballant plegats i si tinc l'ajuda dels altres, doncs evidentment ho puc fer tot. Espero. Judit Colell, moltes gràcies per la connexió. Moltes gràcies a tu.